notícia que tots esperàvem. Torna el Grand Prix aquest estiu i el primer programa de segur que interessa a tot el món. Serà un derbi entre La Font i Moixent. Vos esperem a tots. Chica, ¿qué fas? Que está Ramón así. ¿Ramón García? ¿Ramón? ¿García? Ramón, capullo, quiero un hijo tuyo. Chica, d'on has tret esa frase? Això és lo que diuen en la tele. Mare meua. Melocotonet. ¡Templat! ¿Y esta? Pero ¡Qué será- fresca! será fresca. Mira, Pues yo yo también. Yo no seré menos. ¡Ay, del rey! ¡Guapo! ¡Qué bueno! Ai, Déu senyor, en quin poble he vingut? ¿Pero qué feu así? ¿Quién no se va a enterar que Ramón García s'ha escapat? Che, i se n'ha anat, i en bolos mos ha deixat a tots penjats. Atenció, atenció. S'informa al poble en general que ha desaparegut el presentador del Grand Prix. Aquell que el trobe rebrà una recompensa en el mateix concurs. Sí, home. Pues qui dreu a Cazafantasmes i a l'equip C que el busquen. Bueno, ja hem arribat. Per on comencem la búsqueda? Pues ja miraria, sí, la càrcel esta, no? Què dius de càrcel? És un institut. Pots deixar-la, si total no sap ni el que és perquè no n'hem tingut. Vale, Bueno, va, anem a començar. a veure. Yeah, si no està, agua al bosquet. Aquí no està! Ah, sí, no està. Así tampoc està. Che, però això no estava avui. ¿Con qué muy tú? Pues mi gota que quedava. Pues mira, mira. Pues no l'hem trobat. Espera que els Cazafantasmes de Moixent l'hagin vist. I si no, que serà la de la dama de l'escala. Bueno, pues ja estem així en la font. Home, en la font... Això no pega un poc canviat? A veure com entrem al poble este. Home, dic jo que si Ramon García no estarà, no? Com no s'ha hecho con la baix de la gespa... Pues serà millor que es deixem treballar. Per en què ens va costar? Pues sí, ja era hora. Che, i si el busquem més tard? Sí! Ramon! García! Pues vaig mentira que no estiga així. Tots ja s'han fet les campanades.
Bueno, xiques, lo que està clar és que si continuem així no l'anem a trobar. I no estic disposta que els cabuts mos tornen a guanyar. Pues com en tot. Pues és raó. Pues no. Pues sí. Pues no. Pues sí. Bueno, ya está bé, hòstia. Bueno, así lo que hay que cambiar es la táctica. Separem-se. Sí! Bueno, chiques, ara ja és hora de separar-se. Jo me'n vaig a la Moixentina. Com que la Moixentina? Si així es diu el xàrter. Bueno, chica, pues al xàrter. Me'n vaig al xàrter. Pues jo me'n vaig a l'escola. Diu que a l'escola. Bueno, pues me n'aniré jo a l'auditori. Atenció, senyors clients. S'informa que s'ha perdut Ramon García, el de la capa. Si algú sap on està, que passe per caixa. I recordem que tenim la taronja en oferta. Che, si així tampoc està. Collons és puntins esto. Entre xàrter, escola i teatre, no sé si trobarem així a Ramon. Perquè per així no està. I per així tampoc. Anem. Ja, cabuts, he trobat a Ramon García o què? Nosaltres, ojalà, i vosaltres moixentins què? Ara què fem? Com que què farem? Hi haurà que dir-ho a Bertín Osborne. Pero si se está grabando, mi casa es la tuya. Sémelo, que el diu mi casa és la mía. Bueno, pues nos tocarà cancel·lar el Grand Prix. Pues vale, anem a fer bando. Sí! Che, Ramon, què fas així? Està tot el poble buscant-te pensant que t'havies fugat? Fugat? Si jo he vingut a Font la Figuera a fer el Gran Prix buscant la tranquil·litat i m'han eixit una reata d'abueles i no sabia on clavar-me. Jo... Mira, fes-te una copeta de vi amb mi. Prena'm la copa. Per la Font de la Figuera. Per la font de la figuera. Estic fart de ser un objeto sexual. Que fresca! Sí, home. Jo també vull. Ale!